Benvinguts i benvingudes a Generació Perduda, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat. Avui estem amb dos Oriols, tinc a les meves bandes. L'Oriol Garcia, per una banda. Garcia o Garcia? Com vulguis, és igual. Com vulgui, vale. Tens un nom artístic? No, en veritat no. T'agradaria tenir-ne un? Sí, perquè Oriol és una mica... és gaire artístic, no? Com... Me l'estic pensant. Perdona. Tu ets director de cine? Sí? Bueno, intent. Bueno, estàs en ello, però al final et defineix el que cobres? Creus que et defineix el que cobres? Bueno, per considerar-se professional entenc que sí, però bueno, a partir d'aquí, com a hobby està molt bé, de moment. Tinc una pregunta que és random, ho vaig començar a fer el primer capítol, el segon em vaig oblidar, però tens carnet... Oriol, tens carnet de cotxe? No, no en tinc. Oriol, tens carnet de cotxe? No, no en tinc. És que estic veient que molta gent que ve aquí, el seu perfil és que no té carnet de cotxe. Tu, Alma, entenc que no, però has tingut menys anys per poder treure-te'l encara. O sigui, encara... No dic que la resta no estiguin a temps, tothom està a temps, però vull dir que ja ha tingut menys oportunitats, per dir-ho així. Oriol Julià, tu ja vas estar a l'altre capítol, així una mica... Em va ocular. De pas d'entrades del banquillo, però tu a què et dediques, qui ets, què ets, no sé, com et definiries? Doncs em defineixo com a molt random ara mateix, et diria. En realitat, mira, soc educador, soc formador, soc terapeuta, entrenador, estic en diferents moods, aprofito que tinc aquí l'Alma que em va ensenyar ella. Sí, perdoneu, se m'ha oblidat, i és important presentar l'Alma, que també està avui amb nosaltres, l'Alma Rodelgo. Digues. I això, tenim una entitat que fa educació emocional i ho fa en diferents àmbits. Pots fer una mica publicitat, si vols? Bueno, és l'equip SER i és Salut i Educació Emocional i treballem tant en educació com en empreses, com en esport, tant amb canalla com amb els professionals, com amb les comunitats, amb els equips directius, etc. Doncs perfecte, molt bé, doncs som-hi. Això és Generació Perduda, un cabret radiofònic pensat al vàter i a la dutxa. Un capítol una miqueta més curt perquè anem una mica justos de temps, però igualment hem de donar espai perquè, Oriol, tu avui ja t'has presentat una mica, però ens vens a parlar sobre els xacres. Ah, sí? Sí? Ostres, vale. Ara t'he sorprès. No, que va. Sí, vinc a parlar dels xacres, però abans em preguntaves. Compte amb els cops. Sí, amb els colzes. Vinc a parlar dels xacres, però d'una manera molt pràctica, perquè jo crec que en aquest mood que et deia que jo em puc moure, sóc una persona molt pràctica. Sóc una persona espiritual, amb creixement personal, però també que segueix l'Eurocopa ferventment, no? Vale. Per exemple. I crec que hi ha espai per tot. O sigui, els xacres no deixa de ser el cos energètic. I el cos energètic ha d'estar al mateix nivell que el cos emocional, el cos mental, el cos social, no? I per tant, hi ha moltes coses que s'entenen que ja sabem que una conducta nostra, un comportament, té relació amb les emocions o amb l'estat d'ànim que tenim ara. Doncs també té relació amb el cos energètic, amb l'estat energètic en com estem. I en això vull parlar. Vale, doncs segueix. Molt bé. Endavant. T'he vist amb ganes d'intervindre. Introducció feta. No. Dic, molt bé. Dic, sabia que m'anaves a preguntar tota l'estona, així que mira. Molt bé. Aleshores, podem parlar-ne de 7 xacres principals des de baix fins a dalt, no? El mapa bàsic seria el mapa bàsic seria aquest. Tot i que jo ja ficaré en el que comença des del sacro o la bossa escrotal en els homes, no? Baixa fins als peus, no? Genolls, peus, tota aquesta zona podria ser el primer xacra, per dir-ho així, fins a la corona. Vale. Aleshores, clar, el que tema és... Que són els 7 colors de l'arbre de Sant Martí. Exacte, a més segueix a mi m'agrada molt també perquè segueix un pantone, que al final també és la vibració. De menys llum a massa llum, no? Aleshores, això és el que fa que també estiguem en una vibració, en un estat energètic o en un altre. Aleshores, clar, així com a introducció,
sí, han d'estar equilibrats, han d'estar oberts. No, hi ha molta gent que té por, no obris els xacres, que no sé què passarà. No, els xacres han d'estar oberts i han d'estar equilibrats. El teu cos energètic ha d'estar més o menys al mateix nivell tots. Obrir xacres no vol dir obrir ferides del passat. No. Si no estem parlant ara de fer... Pot ser que sí, Pot ser, però vull dir que no té per què ser així. No té per què ser, perquè pot ser que els xacres estiguin bloquejats. I què els bloqueja? Doncs els bloqueja l'energia dels altres, l'energia de l'entorn, les emocions, també bloquejos físics, tot això està bloquejat també d'alguna manera i pot ser que hagis de desbloquejar-los. De dalt a baix, clar, si tu estàs molt centrat en la teva part de baix, doncs ets una persona molt pràctica, molt sexual, molt activa, molt proactiva amb tot. Però, clar, on es talla això? Potser imagina't que a partir del plexe solar o el cor ho tens tancat. Doncs seràs molt pràctica, seràs potser exitosa, però els altres... no sé si... Sí. Quin llenguatge es pot fer servir, no? Però, pots fer servir el llenguatge que doncs vulguis. Els altres te la bufaran. Vale. Per què? Perquè si tu no poses un filtre d'estima, perquè tens bloquejat el xacre de l'amor i del pit, doncs allà n'hi ha un bloqueig. De la mateixa manera, no? Així per fer una introducció ràpida, tots aquests espiripipis, i perdoneu, perquè m'agrada la part pràctica, no? Tots aquests que parlen de les estrelles i de no sé què. Els ioguis. I els ioguis. Però no, a veure, molt respecte als ioguis. Falsos exacte. Un saludo aquí a tots els ioguis. Des de Catalunya. Des de Catalunya. No, clar, tota la part que, no sé, un monjo tibetà potser té molt obert els xacres de dalt, no? Sobretot el del tercer ull i la corona, però potser si li demanes fer la declaració de la renta, serà impossible que la faci. I recordem que al Tíbet, fins on jo sé, potser m'estic ficant en un jardí, però almenys, no sé ara, però almenys fins que els van conquerir, diria que era un sistema feudal. No, clar. Per tant, no pots tenir això molt obert i això no vol dir que visquis en un... O sigui, o estiguis promovent una societat justa. Hi ha molts grans mestres, casos d'elevació espiritual que a nivell social, a nivell d'estima i fins i tot a nivell de temes pràctics, no? Relacions, que la feina funcioni o no et funcioni, tot això, hi ha molta gent que ho té fatal. Per què? Perquè molts fan servir aquesta falsa espiritualitat per evadir-se de lo mundano, de lo correcte. Clar, viuen al món dels esperits i el món terrenal no el dominen. Aleshores, per altra banda, i amb això acabaré, si tu vius, encara que visquis fins i tot en l'estima, si tu vius en la part de baix i no t'obres a altres existències, en altra realitat, et quedaràs en un pla més curt de la teva vida. Per exemple, jo sempre dic que m'agrada parlar dels 7 xacres, no? I aleshores, si tu tens que el tercer és el del plexe solar, que és el del poder, el de l'autoestima, tal, si tu tens obert fins al 5è, al teu mig. Al teu mig, sí senyor, el teu centre és el poder, l'èxito, fer les coses que vols fer, la teva realització, i això està molt bé. Tens estima? Sí, pots tenir estima. Tens comunicació? Sí. Però el teu centre de la vida és el exacte. El xacre del poder i no el de l'amor. Exacte. Quan t'obres a la corona, als altres dos, el centre passa a ser el de l'amor. I això és una cosa poètica que a mi m'agrada molt. Per tant, els xacres no deixen de ser un mapa que si tu veus com estàs a nivell energètic, també estàs veient com és el teu comportament i pots incidir, que la clau és aquesta, que puguis incidir i que siguis pràctic. Uri, una última pregunta i deixo pas aviam si algú més vol fer algun comentari. Què diries per una persona que, per exemple, jo soc a vegades no sé si soc molt incrèdul o molt crèdul, però soc més variant, però hi ha persones que potser són molt incrèdules amb això. Tu creus que els xacres és un mapa i per tant és una representació de la realitat, o creus que hi ha un punt que els xacres són la realitat en si mateixa, que realment hi ha 7 xacres o hi ha uns xacres? A veure, a nivell energètic hi ha punts energètics claus. Dintre del nostre cos. Dintre del nostre cos. I no són 7, són unos cuantos més. Vale. Hi ha qui parla de 28 i hi ha qui parla de milers. I això està estudiat... Té a veure també amb la biologia, no? Exacte, té a veure amb la biologia, sí. Hi ha altres disciplines que treballen amb el cos físic i en realitat estan treballant amb el cos energètic. Vale. Vull dir que aquesta sí que hi ha una part que es pot mirar i es pot treballar més o menys científicament. Però després, en la part aquesta que deies
de la part incrèdula, al final és igual, o sigui, és un mapa més. I el que t'ha de servir és el mapa que tu et connecti. Si hi ha algú que sigui molt emocional, doncs també hi ha un mapa emocional. Clar. I aquest mapa emocional o moments emocionals t'ajudaran a treballar-te. Coneixes algun mapa emocional? Conec uns quants mapes emocionals perquè la meva entitat treballa molt en el focus de les emocions, no? I tenim un mapa emocional i fem fases de transició emocional i això t'ajuda també a moure't. Que ets molt racional? Doncs et mouràs pel tema i per l'àmbit de valors. Vull dir que al final no cal que siguis crèdul amb tot. Ara, a mi sí, a mi m'agrada ser el més obert possible. L'altre Oriol. Sí, m'agradaria, ja que tu dius que t'agrada portar això a la pràctica, com portem a la pràctica això d'obrir-nos més cap a aquest món espiritual d'energies? Bueno, més que obrir-te molt al món espiritual d'energies, de tant no sé què, no. És que tu, el teu cos energètic, el tinguis bé. És a dir, en quan tu notes que hi ha alguna que falla, potser és que hi ha un bloqueig energètic també, no només emocional. Per tant, tenir aquest mapa et dona una pista, et dona una idea de què treballar. I la relació bona és portar-ho a aliments, per exemple. Si necessites millorar els xacres de baix, doncs hi ha una sèrie d'aliments com les carns, el peix, la canyella, depèn de si és el segon, no? A més, és molt curiós perquè coincideix molt amb colors. Els aliments coincideixen molt amb colors dels colors que estan assignats als xacres. És curiós, però algú potser et diria que està en el teu cap tot això, no? Que et penses que com és vermell aquell aliment està afavorint el xacre vermell. No, però si tu t'estic fent d'advocat del diable. No, però si tu te n'adones què et dona intensitat, què et dona energia, què et dona tal, doncs una carn vermella et dona el que és molt en relació a aquest xacre, que també és agressivitat, proteïna, està relacionada amb la supervivència, no? L'energia és molt similar. I en el cas que ja et deia, que crec que t'enfocaves més als xacres de dalt, no? No, en general està mirant com identificar que tens un problema, que ja has dit que hi ha un bloqueig, i a part de la dieta, per exemple, quines coses pràctiques, com per exemple fer exercici, meditar... Quan jo faig reiki es nota moltíssim quan, per exemple, algú a la gola està bloquejat, no? Saps? Et faig un exemple, no? Ja, segurament en altres programes explicarem relació de xacra amb aspectes concrets. Avui és la presentació, en pròxims episodis aniràs venint i ens aniràs explicant un per un i ens faràs més la comparació. Però un exemple seria la gola és un indicador clar, si allà n'hi ha un bloqueig, per exemple, de que algú no estàs volent escoltar, dir-te a tu mateix, dir-li a algú, no? I aleshores, si tu treballes això, primer, el treball des de fora, que hi crec, perquè a més soc mestre de Reiki, però crec molt més en el treball de cadascú, farà que et faciliti poder fer el teu treball. Però és que de seguida serà un indicador de dir què no t'estàs volent dir, per exemple. Vale, doncs perfecte, moltes gràcies Oriol, t'esperem perquè ens vinguis a seguir parlant de xacres o d'altres temes que vulguis. Un aplaudiment per l'Oriol Julià, senyores i senyors. I d'un Oriol, evidentment, passem a l'altre, ara Oriol Garcia, perquè tu ens vens a parlar, evidentment, com dèiem abans, que tu dius intent, jo crec que només pel fet d'estar-ho intentant ja ho ets, de director de cine, per tant ens vens a parlar de cinema. Sí, si tinc temps, vinc a parlar de cinema. Tens temps. Què ens explicaràs? Avui tu et volies connectar al tema de la generació perduda, del nom del nostre podcast, amb el cine, oi? Sí, justament volia parlar de... Bueno, jo considero que les generacions perdudes són moltes des de fa molt de temps. Sí, i tant. Crec que els joves estan aquí per canviar les situacions. I volia parlar, crec que de la generació perduda més important de totes, per la complexitat del context que van haver de vivir, que és el neorealisme italià, que, bueno... Dintre del marc del cine, no? On podem veure una generació perduda seria, per exemple, el neorealisme italià. Sí, el neorealisme italià, per qui no ho sàpiga, és un moviment que va sorgir a Itàlia al segle XX i a la Segona Guerra Mundial. Bàsicament va sorgir com a conseqüència de la misèria i la pobresa que va generar la postguerra. I els directors van decidir sortir al carrer, mostrar la vida quotidiana de la gent, coses que Hollywood, per exemple, no volia explicar perquè, evidentment, era massa intens potser pels espectadors i Hollywood es mou més per un món més frívol. Llavors el neorealisme, uns quants directors com Rossellini i Vittorio De Sica van sortir al carrer i mostrar la realitat que hi havia. Vale.
Tenim més exponents d'altres generacions perdudes? Evidentment, sí. Després tenim la Nouvelle Vague, que la Nouvelle Vague, en aquest cas no la considero una generació perduda com a tal, perquè crec que el seu context és una mica diferent, va sorgir a finals dels 50, i sí que tenia, com jo crec, més una esperança cap al futur. D'alguna manera ja s'havia oblidat, crec, el que venia de la Segona Guerra Mundial. I veien el futur com que perteneixia als joves d'alguna manera, va sorgir com el moviment del baby boom, i d'alguna manera el que reivindicaven era la seva veu, no? La seva pròpia veu al món del cinema. Van sortir d'uns crítics de carrers del cinema. Aquest moviment sí que, a diferència del neorealisme, és un moviment com més burgès, més progressista, més intel·lectual potser. I bàsicament això el que van fer és canviar una mica les formes, les estructures, i van fer un canvi molt fort a la història del cinema, més que res perquè la joventut se sentia més identificat amb aquest tipus de cinema, amb aquesta llibertat que altres cinemes que s'estaven fent en el moment. Estem parlant de cinema alternatiu, entenc, no? Sempre, una mica. Sí, el cinema alternatiu, entre cometes, crec que va ser com el primer cop que d'alguna manera va sorgir un moviment alternatiu, però que alhora es va fer molt mainstream en l'època, perquè va connectar molt, per exemple, amb Generació 68, amb una generació que estava molt a l'alça en aquella època. Hi ha alguna pel·li que sigui com molt icònica, representativa? Sí. A veure, és que a mi la Nouvelle Vague m'encanta, llavors jo parlaria, crec, de Jules i Jim, després les fundacionals va ser Els 400 cops i A bout de souffle, de Godard. Però hi ha moltes. Per tant, Jean-Luc Godard seria com un nom... Sí, clau. Godard seria un nom a seguir, Truffaut seria un nom a seguir, Rivette seria, Agnès Varda, hi ha moltíssima gent que realment va fer moltes coses. I per últim, sí, m'agradaria portar així com més anecdòtic un moviment que és el free cinema anglès, que va sorgir justament a la mateixa època de Nouvelle Vague, que en aquest cas sí que va ser un moviment com molt més revolucionari, va ser gent jove que realment volia anar contra el sistema, va sortir d'un moviment intel·lectual que es deia Angry Young Men, bàsicament que van ser un grup d'intel·lectuals de Regne Unit que veien que la situació política del moment no coincidia amb les seves expectatives, i llavors va ser com una cosa de protesta i hi ha pel·lícules com molt boges d'aquella època, alliberació sexual, violència, coses que evidentment al cinema es feia menys i ells van voler explicar. Un exemple d'una pel·lícula, potser? Sí, If, per exemple, és això, és una pel·lícula que directament els alumnes acaben atrets amb els professors, que aquí no estem fent apologia d'això, però, bàsicament mostra una mica quin era el mood de la gent. Vale. I la meva pregunta, que t'anava a fer abans, i la nostra generació, tu cap on creus que va o què creus que hauria de dir o com creus que hauria de ser? Tu com a director de cine, quin és com... Potser t'estic fent una pregunta molt heavy, però... No, tot el contrari. A veure, la cosa és que el cinema és molt bonic, pensant en el cinema, a nivell teòric, però després la pràctica és molt més complexa. La cosa és qui finança, qui posa els diners. En principi, amb les càmeres digitals s'ha democratitzat, no? Però després està els sistemes de distribució. La cosa és qui ens vol donar veu. I jo crec que en el moment en què van sorgir aquests moviments hi havia com aquesta voluntat de donar veu. La meva pregunta és si ara es vol donar veu i si ja es vol donar veu, quina serà aquesta veu, quina serà aquesta cosa distintiva que nosaltres podem aportar a nivell del cinema en comparació amb altres èpoques. Però clar, quina capacitat tens tu per donar-te veu, no? Necessites algú que realment estigui capacitat per donar-te veu. Clar, pregunta als estudiants de cinema a veure què t'expliquen. Jo crec que tots estem una mica igual. De totes maneres, crec que sempre hi ha exemples de gent que surt endavant i crec que a totes les èpoques hi ha hagut complexitats. Avui fer cinema és molt més barat que altres èpoques. I, bàsicament això. Jo crec que sí. Si lluitem, si intentem fer el que sigui per... Jo crec que si hi ha molta gent que em puja cap a un costat, al final s'acabarà aconseguint les coses. Vale. Tenim Oriol Julià, Guaron. Mira, una pregunta inversa. Què t'agradaria del cinema actual que es perdés? Del cinema actual que es perdés? Sí. És a dir, mullat, aquí pots escollir. Mira, per donar lloc a això que se li ha de donar lloc, ens carreguem. Clar, la cosa... A veure, ara diré una cosa entre cometes més polèmica, però jo sóc de la generació perduda, que em considero, però hi ha moltes coses de la generació aquesta que no estic del tot d'acord i crec que està bé, perquè ara, per exemple, s'està mostrant molt el que és el... Que siguis crític amb el teu propi context, sí. No? Exacte, sí. De fet, crec que és part del que estàvem parlant abans, no?
I bueno, jo crec que, per exemple, ara està sorgint com molta tecnologia, que al final és la nostra realitat. És interessant mostrar aquesta realitat, però sí que a la vegada trobo que, més que res en la manera de fer les pel·lícules o les relacions, potser, m'agradaria parlar un altre dia, si pot ser, de com ha evolucionat les relacions personals, no? Però potser és de la societat mateix, no? Però en el cinema es veu molt bé. O sigui, el cinema es veu, crec que una mica més frívol, potser no tan emocional com potser a l'època així més clàssica. I, clar, és identificatiu de parlar d'una època, no?, al cap i a la fi. Llavors és important... Crec que no ho eliminaria en si, sinó que seria motiu d'estudi en un futur, perquè crec que no s'ha de modificar, no? Com, per exemple, La Caixa de Bruixes que es va fer als Estats Units, que volia... o el Codi Heard aquell que volia tancar, com, per exemple, no podien donar-se un petó durant més de 5 segons i coses d'aquestes. Llavors, no censurar, deixar expressar la gent i a partir d'aquí fer un estudi i pensar a veure per què... Doncs has de tornar a venir un altre dia, perquè a mi m'agradaria parlar d'aquests temes i també crec que m'agradaria aportar alguna cosa. Així que, no sé, t'ho has passat bé? T'ha agradat? Sí, m'ho he passat molt bé. Sí. Doncs moltes gràcies per haver vingut, Oriol, i ens veiem un altre dia. Oriol 2? No. No, home, no, tu ets Oriol 1 també. Tots som Oriol 1. Per ordre de París. Doncs anem al tram final del programa amb l'Alma. Què ens has preparat avui, Alma? Bé, jo ara us llegiré un seguit de paraules i vosaltres heu de respondre el més ràpid possible el que se us passa pel cap primer. Sí, una connexió de paraules, no? Sí, exacte. Tots o fas una per cap? Puc fer una per cap i així no ens liem tant. Sempre en aquest. Llavors fem 1, 2, 3. Vale. Comencem per tu, Oriol. El més ràpid possible, hem dit, Horòscop. Escorpí. Política. Caca. Agnès Bardà. Segadors. Amor. Tots plegats fent força. Esport. Futbol. Joventut. Per definir. Rodatge. La vida. Català. Castellà. Relacions obertes. Llibertat. No filtris, no filtris. Documentals. Bleh. Podcast. Generació perduda. Pues ja ho tindríem. Bueno, una més. Una més. Que et vingui al cap. Estudi. Correcte. Pues ja està. Doncs això ha sigut tot, gràcies, Alma. Fins aquí el programa d'avui. Ha sigut una mica més curtet, però en tindrem més i esperem que us hagi agradat i pugueu seguir-nos, Generació Perduda, ja ho sabeu, un cabaret radiofònic pensat al bateria a la dutxa, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat. Moltes gràcies per haver vingut. Comencem avui amb l'Alma Rodelgo. Gràcies, Alma. I gràcies als dos Oriols, Oriol Garcia, Oriol Julià. Moltes gràcies a tots dos. També tenim el Julio Amores des de la Peixera. Gràcies a la Universitat Pompeu Fabra i al Diari de Barcelona per permetre aquest humil espai. I jo, Carlos Bueno. Això ha sigut tot. Ens veiem!